El Cinema Catalunya estrenarà el proper 2 de maig a les 8 del vespre La història d'un cantant de pub. Es tracta d'un documental de 30 minuts que narra la trajectòria professional de Litus Ruiz, el cantant de Leitmotiv. La projecció comptarà amb la presència del director, Òscar Vilanova, i també del seu protagonista, en Litus. Les entrades són gratuïtes i es poden adquirir a Entradium. Qui no pugui anar a l'acte tindrà una nova oportunitat el proper dia 12, ja que Canal Terrassa emetrà el film a 2:15 de la nit. A més, el treball també està disponible a la plataforma Filmin. Quan vaig començar a fer el documental em vaig adonar compte de moltes coses de Litus superinteressants. Al final és allò, no? Mostrar el que no es veu, el que no es sap d'un artista que podíeu veure tots els dies en aquell programa dit el Leitmotiv. La pel·lícula se centra sobretot en els últims 10 anys de trajectòria del cantant a Madrid, però també mostra els seus inicis en el món de la música a Terrassa. També jo crec que tampoc no soc prou gran com per un documental que s'expliqui tota la meva vida, perquè em queden moltes coses per viure. I vaig pensar que era bonic començar, que la gent tingués clar d'on vinc, però després centrar-nos especialment en aquests últims 10 anys a Madrid, que han sigut molt importants a la meva carrera. El fil argumental s'estructura mitjançant entrevistes personals a companys i amics, i és que al documental hi col·laboren, entre d'altres, Coque Malla, Leonor Watling, David Traver, Ismael Serrano, Laia Fernández i Maite Moreno.